sortim amb la companya Sònia Ruiz molt satisfets d'aquesta declaració, perquè han quedat esvaïts qualsevol sospita, qualsevol dubte que hagués de qualsevol activitat il·lícita, il·legal per part del senyor Joan Ramon Peralba. Ha quedat molt clar que ell ha actuat sempre dins del marc de la legalitat, no hi ha cap escolta il·legal, no hi ha cap actuació que pugui ser constitutiva de cap infracció, al contrari, ha actuat sempre de manera lleial i al servei del país i de forma honesta i responsable i rigorosa. La declaració anterior, que ha motivat en bona part aquest enrenou, en la qual l'oficial Sancho va declarar una sèrie de coses que consten a la declaració i van provocar uns malentesos, com sabeu, ahir van quedar també aclarits, van quedar esvaïts aquests malentesos perquè el senyor Sancho va puntualitzar la seva declaració i avui nosaltres únicament només hem fet que respondre a totes les preguntes indicant el que és la realitat. És que no hi ha absolutament res d'il·legal ni d'incorrecte. Quedem ara a l'espera de la decisió de l'autoritat judicial, la senyora Batlle, instructora, i el Ministeri Fiscal, i si poguéssim fer alguna petició així una mica ja més col·loquial, seria demanem a la Batllia que actuï sense pressa, però sense pausa. L'ombra de dubte que podia aparèixer de la declaració de l'oficial Sancho ha desaparegut. Ha desaparegut per complet. És com una boira, com la boira que coneixem tots al port d'en Valira. Hi ha una boira i no es veu a 2 metres. Passa l'aire fresc i la boira desapareix. Ahir, amb la declaració del senyor Sancho, aquesta boira va començar a desaparèixer. I avui jo penso que ha desaparegut absolutament per complet. S'han desmoronat, deixeu-me utilitzar aquesta expressió, s'han desmoronat totes les sospites o pensaments d'actuacions incorrectes o il·legals per part del senyor Joan Ramon Peralba. Jo he vingut aquí. Adéu. Jo no entenc res d'aquí. Però ens ho havien dit, Ah, ens ho donarà. Sí. Estan